Ens pots explicar una miqueta la sortida que ens has portat avui des de Subway? Bueno, pues igual que la setmana passada, la setmana anterior, han portat entrepans de... Vaja, de tot. 50.000. Sí? Les galetes, les cookies... Oh, que bones les cookies. Doncs bé, ja sabem com assar Molt bé. paper a casa. La setmana passada vam menjar unes 5 peces cadascú d'entrepà. Sí. Jo no vaig dinar, Avui inaugures tu. Quin et menjaràs? Mira, jo em menjaré el de pollastre. El de pollastre. El de teriyaki aquest, El de teriyaki, Està molt bo, jo el tinc a la mà, Molt bé. Diu, el de pollastre, Medina assenyala quin és el de pollastre, si té glaucoma, no, el que està fotut de la vista al nano, Oi. Vinga, va, tenim els entrepans de Subway. Podeu veure com ens estem fotent les botes ara a través de la web de RAC 105, a rac105.cat. rac105.cat. Falten 4 minuts per arribar a 3:45 del matí. Vinga, nanos, ara és quan tothom us mira a través de la web de RAC 105. Mengeu! Alimenteu-vos de Subway. Aquest és el de roast beef. aquest no l'he tastat. Molt bé. Avui tenim esmorzar, dels bons, Subway ens ha portat una varietat dels seus entrepans boníssims, amb una pinta excepcional. I recordeu que ens podeu veure en directe per l'streaming de la web de RAC 105 a partir de 3:45. Ja fa estona que estem a l'antena, fa 10 minuts, I estem a punt de tancar-ho, Així que bon profit amb els amics de Subway i aquests entrepans que són una autèntica delícia. Què menges tu? Estic menjant el de ternera, no? Tu, Núria? Què vol dir el de ternera? De vedella. I tu, Núria? Pernil dolç amb gall d'indi, espectacular. I tu, Ivan? També mateix. Què? Boníssim.